Hola, bon dia. Avui us explicaré com fer la meva recepta que m'agrada més, que és un brownie amb mousse de xocolata. Doncs vinga, anem a començar. Necessitarem 2 ous, necessitarem 90 grams de sucre, després 70 grams de xocolata per desfer, 100 grams de mantega, això són 55 grams de farina fluixa i unes quantes nous, perquè el brownie que farem serà amb nous. I per altra banda, per fer la mousse, necessitarem 40 grams d'aigua, 80 grams de sucre, una gelatina i mitja, després tindríem uns 60 grams de rovell, 150 grams de xocolata de postres també i 300 grams de nata. Doncs va, anem a començar. La primera cosa que farem serà batre els ous i barrejar el sucre, en el qual això es diu una crema bomba. Quan tingui una mica barrejat, doncs hi podeu tirar-hi el sucre i aquí ja és qüestió de... Sí, reservarem doncs fonent ara una mica la xocolata que teníem. Això ho podríeu fer a l'any Maria, però també l'opció més ràpida és posar-ho al microones. Això sí, ho tindríem al microones que no s'escrivi. Això em sembla que ja ho tindríem. Sí, veieu aquí, la xocolata ara la tenim completament desfeta. Doncs vinga, un cop fet això, ara anirem per desfer la mantega. I si està molt calent, cauríem l'ou, i no podria ser l'ou, ens quallaria i no podria ser. Doncs apa, podríem començar a afegir-hi la xocolata. Aprofitem la xocolata, perquè la xocolata és el bo. Ho barregem sempre una cosa, tirem la xocolata, la barregem primer que s'agafi i quedi ben barrejat, que s'incorpori amb l'ou ben lligat, i ara hi posarem la mantega i tornem a fer el mateix. Anar barrejant fins que ens quedi ben incorporada. Tensar vol dir passar la farina pel colador. Què aconseguiríem si ho passem pel colador? Doncs primera cosa que aconseguiríem és que si la farina té alguna impuresa, alguna pedra, algun residu, doncs no entraria dintre del nostre brownie, en aquest cas, i a més, doncs sí, com veieu, la farina cau així ben separada, com si estigués nevant. Això fa que després no sigui més difícil que se't quedin grumolls de farina. Per tant, això ja ho tindríem. I ara el que hauríem de fer és barrejar un altre cop, que la farina quedi ben incorporada. Incorporarem una mica tot això d'aquí, aquí.
ho tenim així. Vinga, ja podem posar-ho al forn. Sí, el brownie recordeu que tampoc ha de ser ben sec, sí? Pot estar una mica cru a dintre, així queda una mica més. Bueno, aquí hem de posar 40 grams d'aigua, més o menys seria això, i aboquem els 80 grams de sucre. Ja ho tenim, i això així tal qual, ho posem al foc i ho deixem que es carregui a bullir. Tot seguit el que farem serà, veiem, aconseguirem aquí, tenim els rovells de l'ou. Per tant, per fer-ho, intentarem, sense enviar-la massa, aquí s'ha de vigilar. Traiem la clara la guardem, per si voleu fer un merengue, o si més no, per si voleu fer una truita amb altres ous, doncs incorporem la clara. I hem d'intentar aprofitar tot el que puguem. Per tant, guardem els rovells. I podem fer el mateix procediment que hem fet abans amb el brownie. Recordeu que la xocolata ha de ser d'aquesta de fer postres. La toquem una mica perquè sigui més fàcil de desfer. Igual, podríeu fer-ho al bany Maria, o si no, ho podeu fer al microones, que és molt gras. Doncs vinga, recordeu, uns 30 segons, parem, remenem. Perfecte, veieu? Ben desfeta. Aquí alguna cosa, i el punxeu una mica, aquí veiem que surt una miqueta moll, però bueno, ja us he dit que el brownie, doncs també, la gràcia del brownie seguir també una mica, no acabi de quedar del tot sec. Per tant, això ja ho podríem parar. El parem i el retirem del foc, el nostre brownie, i el deixarem aquí d'aigua. I el tindríem, i després tot seguit agafaríem les varilles i desfem completament perquè no ens cogui l'ou. Si ens cou l'ou hauria de tirar la xocolata. Bé, i la nata la faré aquí dins, perquè si no... Com podeu veure, ja quasi aquesta nata ja la tindríem pràcticament muntada. Veieu ja que... No gaire, una miqueta, i barregem. I a l'hora de barrejar sempre és molt important fer-ho en suavitat, sempre de dalt cap baix. Ja podrem posar-ho sobre del nostre bullir. Per tant, ja afegim així tal qual. Agafi tot, que s'incorpori la mousse a tot arreu. Perfecte. Així, i així tal qual ho posarem al congelador i ho deixarem també un dia sencer, 24 hores, d'acord? Després quan ho tinguem ben congelat, doncs això serà molt fàcil de desemmotllar i ja l'acabarem de